El Joventut debuta aquest dimecres en Eurocup davant del Besiktas. L'equip turc és novell, ja que no ha disputat mai aquesta competició. Té dos jugadors que sí que han visitat Badalona en altres moments, com són el base Derek Needham, ex del Bursaspor, i Ángel Delgado, ex pivot del Bilbao. Com juguen? Ofensivament és un equip que li costa molt anotar, només firma 74 punts per partit, però és un equip bo defensivament, només n'encaixa 72,7. Han jugat 4 partits aquesta temporada, comptant totes les competicions, 2 victòries, 2 derrotes. Punts febles podrien ser els tirs de camp. Tenen un 45% total i només un 34% en triples, on tenen pocs jugadors capaços d'anotar des del perímetre. Altre punt positiu, tenen un físic alt i potent, sobretot als exteriors. Compta amb el base Jonas Matthews, 1,91 m, potent i habilidós, que posarà les coses molt complicades a Guillem Vives i Andrés Feliz. Per contra, tenen poca intimidació, no tenen gaire centímetres, pivots molt tous, gairebé no taponen i tenen bastant forat amb anotació contrària a la pintura. Caldrà tenir en compte la segona unitat o els suplents. Ells anoten el 40% dels punts totals, 30 per partit, i també lideren en recuperacions i en taps. Jugadors de rotació com Hammonds, Arslan i Ugurlu són capaços de dinamitar els partits si se'ls hi posa de cara. Què pot fer la penya per guanyar? Ha d'evitar microparcials, ha de ser capaç d'anotar de manera continuada, ha d'evitar la presència física i el volum de faltes i no s'ha d'obsessionar. Sobretot ha de jugar molt al 2x2, els seus interiors defensen poc i jugadors com Thomas, com Tomic, com Brosianski haurien de treure avantatge. Interessant el duel que podran tenir Matt Mitchell, que és un 3,5, amb Deshaun Thomas, un jugador molt similar a la seva posició. Interessant també veure com Ángel Delgado es desenvolupa davant d'Onuaku i Tomic. Crec que si el Joventut juga com sap, debutarà en victòria.